Estem entre els termes municipals de Torrelavit i el Pla del Penedès, que és aquell poble d'allà. A la nostra esquerra, una posta de sol que ja va caient, i a la dreta tenim Montserrat, i ho veieu, una cadira. De fet, estem al mirador de la cadira. És una cadira grossa, prominent, que hi caben unes bones paneres. I per què està aquí? Jo tinc una sospita. Aquí al Pla del Penedès diuen que fa molts i molts anys hi va haver una època en què va diluviar constantment, dia rere dia, setmana rere setmana, les pluges queien i ho negaven tot. La gent estaven desesperats, ja no només per les cases, sinó també per les vinyes. I què van fer? Invocacions, sortilegis, ciris a la verge. Res va funcionar. Però quedava un remei i l'havien de portar a terme 3 xicotes pubelles del poble, en aquest cas la Blanca, l'Ester i la Maria. Les van anar a trobar i els hi van dir què havien de fer per alliberar-los d'aquella pluja. Era això. Home, van dir elles, vols dir? Que sí, que sí! I les van portar fins a la plaça de l'església i allà, a la de 3, es van agafar les faldilles per les puntes i se les van aixecar per sobre el cul i, esclar, van començar a ensenyar les paneres sense calcetes als núvols. I diuen que aquests es van esparverar de tal manera que se'n van anar, mai més ben dit, volant. D'aquesta manera es van acabar, si més no de moment, les pluges. I per això penso jo que hi ha aquesta cadira aquí, per assenyalar que per aquests territoris hi ha bones paneres. I és que això també és el Penedès.